Envoltat d'amics, així va viure mossèn Antoni Pladevall, l'homenatge que li van retre divendres Taradell i la Biblioteca del Poble, coincidint amb el 5è aniversari d'aquest equipament que precisament porta el seu nom. No hi van faltar dos companys per ell entranyables, l'exconseller de Cultura i editor Max Kanner i l'escriptor Albert Manent, que van seure al costat de l'homenatjat. Manent el va definir com un gran exemple entre el savi i el pastor, i el fundador d'Edicions 62, impulsor de l'enciclopèdia catalana, el va considerar la seva mà dreta i un home que mai li ha fallat. És una persona magnífica, que allà on és ell ho anima tot, és un gran... té un coratge bastant notable, no li fa mandra fer res, ho fa tot i ho fa bé. I és amic dels seus amics. De tant en tant ha desapareix per descansar, perquè és com molt actiu. Un Pladevall emocionat va fer un repàs a la seva vida i va dir d'ell mateix que ha estat capellà per vocació i historiador per professió. També va destacar el nom de 3 persones que l'han influït en la seva vida. A més de Max Kanner, va anomenar mossèn Joan Vilasís i el doctor Junyent i va reconèixer que no s'esperava rebre un homenatge. Jo sabia que havia fet els 50 anys de capellà i pensava què faria Taradell, però com que sóc a Sant Quirze, vaig fer-ho a Sant Quirze. I llavors els que havien aquí, que alguns varen venir, se'ls va ocórrer que ha anat bé lligar-ho amb 5 anys de la biblioteca. No m'ho esperava, I fins i tot em fa pols homenatges en vida. Jo sempre penso que se feia després de mort, però mira, tot això ens en portem. La història de mossèn Pladevall també es va recuperar amb la projecció de fotografies, entre les quals no van faltar de la seva etapa d'estudiant o de les parròquies per on ha passat durant els ja 50 anys de sacerdot.